Benvinguts i benvingudes a la Farmaciola de Restauració. Soc l'Aina Blas, conservadora i restauradora d'ICRAR de Vic, i avui, gràcies al Museu de la Pagesia de Castellbisbal, podrem acostar-nos al problema dels corcs, saber quins tipus hi ha, com detectar-los i, finalment, també com eliminar-los. Doncs bé, abans de començar, m'agradaria fer un breu incís sobre la conservació i la restauració. Encara que el verb restaurar sempre s'ha utilitzat tradicionalment com a sinònim de reparar o retornar la funcionabilitat als objectes, en les obres d'art no té aquesta connotació. Quan restaurem una obra d'art, mirem sempre de respectar els seus aspectes històrics, conservant els canvis no perjudicials que s'han produït en ella al llarg de la història. Posem un exemple. Com podeu veure aquí a la pantalla, les dues imatges són el mateix objecte, una còmoda. En la primera, completament decapada i després pintada de color blanc, se li han eliminat part de la història que formava part de la peça, com el color original, els punts i tiradors primitius, etc. I se li ha retornat la funció per la qual va ser creada, guardar roba i exposar objectes sobre seu. En la segona imatge, en canvi, es pot veure la còmoda que ha estat tractada sense pràcticament intervenir-la. Conserva el color, alguns petits desperfectes que l'ús i el pas dels anys li han produït, etc. Està gairebé com quan la van fabricar fa segles enrere. Aquesta es troba exposada al Louvre i no es pot utilitzar. Per tant, el que farem avui aquí és tractar el problema dels corcs, perquè a un cop vosaltres hagueu restaurat l'objecte, pugueu o rehabilitar-lo o bé guardar-lo restaurat, tal com el deixarem nosaltres. Doncs bé, comencem. Què són els corcs? Els corcs són uns animalons que formen part del grup dels insectes xilòfags, és a dir, aquells que mengen fusta. De la fusta sobretot consumeixen tot el que és la part de cel·lulosa, el midó i els sucres. Aquí podeu veure el cicle vital dels corcs. Una femella adulta pon els ous en les esquerdes de la fusta, esquerdes o forats. Llavors, els ous eclosionen i surten les larves. Aquestes larves van entrant cap a dintre de la fusta i consumeixen les parts normalment més toves. Després ja van procedint a les altres. Les que més els agraden són les parts seques, però amb lleugers tocs d'humitat. Algunes d'aquestes larves poden estar incubant-se aquí dintre fins a 12 anys. Quan ha passat aquest temps, ja surten els animals adults, que tornaran a fer ous i continuaran el cicle vital. Això ens porta en el següent capítol, que és quins són els tipus de corcs més habituals i com els podem detectar? Doncs bé, hi ha 3 maneres per detectar-los. La primera és observar si la fusta té uns petits forats, normalment rodonets i amb pols en el seu interior. Si aquesta pols, quan la bufem, surt espolvorejada, és que els corcs estan actius. Ens podem ajudar també d'una pera, un instrument com aquest, per bufar suaument els forats i veure si aquesta pols surt. D'aquesta manera podrem comprovar si estan actius. També ho podrem saber si s'observen petites serradures que han caigut d'una fusta o, per últim, si se senten sorolls provinents de dins de la mateixa. Què provoca l'aparició dels corcs? Com hem dit, els corcs ponen els seus ous en les esquerdes i forats de la fusta. Això vol dir que la fusta vella, que sol tenir aquestes dues característiques, és un ambient propici per acollir ous. Les fustes que més els solen agradar són les d'interior, antigues i lleugerament seques. Si això es combina amb condicions favorables per a aquestes bestioles, com una alta humitat relativa i una temperatura agradable, cosa que solem tenir a dintre de les cases, es propicia l'aparició d'aquests insectes. Per tant, si veiem que tenim a dintre de casa fustes velles i amb un ambient propici perquè apareguin corcs, és millor anticipar-se i realitzar un tractament de prevenció contra aquesta plaga, que no pas haver-la de tractar un cop ja està establerta en els nostres mobles. Però si els corcs ja us han aparegut, no patiu, també tenim solucions. I ara entrem de ple en els tractaments casolans. Primer de tot, hem de tenir en compte que quan trobem un objecte que pot tenir corcs, l'hem d'aïllar, perquè no pugui passar la infestació en els altres elements de fusta que tenim. Després, sempre és assenyat consultar un conservador o restaurador perquè avaluï la nostra peça o pugui dir quin és el millor tractament que se li ha de realitzar.
Penseu que cada peça és un món i que pot respondre de manera diferent a un mateix tractament. Depèn de si està pintada, de si té algun tractament interior, de si la fusta és exòtica. Un tractament que va molt bé per una peça en pot malmetre en una altra, tingueu-ho en compte. És millor tenir les coses ben clares abans de realitzar tractaments forts o agressius, ja que són elles, les nostres peces, les que fan que la cultura passi a la història. Nosaltres tractarem aquest rellotge de paret, una peça d'inicis del segle XX, molt afectada per els corcs. Tractament preventiu curatiu. Què necessitem? Doncs per començar, una xeringa amb agulles netes, si pot ser noves. Llavors, un producte anticorcs industrial líquid, no en spray, per exemple aquest, el B33, o el Xilamont doble, tal com en necessiteu. Cada envàs ja posa normalment el rendiment teòric. Es pot trobar en supermercats i en llocs de bricolatge. Aigua ras, guants de nitril, ulleres i màscares. Jo faré servir aquesta, però en llocs de bricolatge en podreu trobar de més simples, com aquesta d'aquí, també per gasos. Un pinzell ample, tipus palatina, de pèl suau, papers de diari i una bossa de plàstic, o bé un fil melona resistent suficient per embolicar l'objecte. Com es fa? Primer de tot, en un lloc ben ventilat, ens posem els elements de protecció. Cal tenir en compte que el tractament que realitzarem és fort, cal que anem tapats i que no respirem els vapors del producte. Disposem els papers de diari sota la peça que volem tractar. És interessant fer una pintadeta amb el producte anticorcs sobre una zona poc visible del nostre objecte per veure com aquest reacciona. Es taca, canvia de color, la fusta es debilita. Si veieu que la zona tractada presenta les seves característiques normals un cop assecat el producte, podem continuar amb els passos següents. Agafem la xeringa i l'omplim del producte anticorcs que haguem comprat. Un cop omplert, li muntem l'agulla. Ara, injectem amb cura el líquid dins d'un dels forats de corc fins que desbordi una miqueta. A partir d'aquí, cal prendre-s'ho amb paciència. Cada forat de corc que anem trobant, li hem de fer el mateix. Per als que no tinguin tanta paciència o vulguin anar més ràpid, es pot saltar directament al pas que ve després del tractament amb xeringa. És aquest. Utilitzant la palatina suau, mulleu-la amb el producte anticorcs i pinteu la vostra peça. Comenceu per dalt i aneu fent passades cap a baix. Com més molla està la palatina, més anticorcs podrà transportar sobre la fusta i més penetrarà aquest cap a l'interior. Si humitegem poc la palatina, fem una aplicació més lenta, però també més controlada. Hem de pensar que pintant d'aquesta manera la fusta li fem un tractament exterior, no pas interior, com el que fem amb la xeringa forat per forat. Per tant, segons el grau d'afectació de la fusta, pot ser que no sigui prou eficaç i l'haguem de repetir més vegades. Un cop la fusta estigui ben amarada del producte per tot arreu, cal dipositar-lo íntegrament, sense que sobresurti cap part, dins una bossa que tancarem hermèticament. Si no cap dins una bossa, és quan ens caldrà utilitzar el film per embolcallar-lo tot i tancar-lo també hermèticament. Guardeu-lo en una zona seca i neta, sense altres mobles contaminats amb corcs i, si pot ser, que li toqui el sol. L'aigua ras l'utilitzarem per netejar tots els estris que haguem fet servir. I ja hem acabat el primer tractament. Ara ja només cal esperar un mes o un mes i mig. Tradicionalment, aquests productes, que eren menys forts, necessitaven molt temps d'actuació. Ara, aquests moderns, hi ha alguns que en 1 o 2 setmanes ja han acabat, d'altres ni això. Quan hagi passat el mes, ja podeu desembolicar el vostre producte i el deixeu ben ventilar. Un cop l'olor més fort hi hagi marxat, ja el teniu a punt per posar-lo en algun lloc no contaminat. Tractament en fred. Si hi ha alguna cosa que no els agrada gens als corcs, és precisament això, el fred. Nosaltres tractarem aquest calaix de màquina de cosir i si vosaltres teniu una peça petita, similar a aquesta, i us cap a la nevera o al congelador, també ho podeu fer. Què necessitem? Doncs a part de la nostra peça, una bossa de plàstic, o film, o lana, per poder-la embolicar completament. També una nevera o un congelador. Com es fa? Si és un objecte petit, primer de tot cal dipositar-lo dins una bossa de plàstic. D'aquesta manera protegirem la fusta de la humitat. Com que la fusta és aïllant, la temperatura interior sempre serà una mica superior que la temperatura de fora de la fusta. Per tant,
l'ideal és posar-la en un ambient com a mínim a 0 graus. S'hauria d'estar en aquestes condicions com a mínim 48-72 hores. Si l'objecte és gran i no ens cap a la nevera, no cal patir. Tenim la sort que vivim en un país amb temperatures molt canviants i en moltes zones a l'hivern podem baixar per sota dels 0 graus centígrads. Així que prepara't per treure el moble fora durant la nit. Ha de ser un lloc arreserat, on no hi toqui l'aigua ni el sol. Cal protegir-lo bé de la humitat amb el film o lona, embolicant-lo bé. Les temperatures d'hivern acabaran de fer la feina per nosaltres si deixem la peça a l'exterior durant almenys 48-72 hores. El tractament amb vinagre és un dels més clàssics i fàcils de preparar. Què necessitem? Mig litre de vinagre blanc. Alcohol isopropílic. Es pot trobar en les farmàcies. Una llimona, un pinzell de pèl fi o drap, un bol i una cullera. Nosaltres aplicarem aquest tractament a la part superior del rellotge que hem presentat abans. Com es fa? Primer de tot, cal posar el mig litre de vinagre blanc en el bol. En aquest, cal afegir-hi un rajolí o una cullerada d'alcohol isopropílic. Després, unes gotes de llimona, 3 o 4 ja seran suficients. Ara, només cal remenar ben bé amb la cullera i després aplicar, a pinzell o amb drap, per sobre de les zones afectades la barreja que hem fet. Es deixa reposar la fusta amarada durant 24 hores i després es torna a aplicar. Es recomana repetir aquest procés unes 3 vegades per augmentar l'efectivitat del producte. Pel que fa als tractaments suaus i preventius, hem de dir que en els corcs hi ha algunes olors que els atrauen i d'altres, en canvi, que els desagraden. Podem fer servir aquest mètode per atraure els corcs cap a una zona apartada dels nostres mobles o, en canvi, per fer que aquests no vagin en els mobles on posem l'olor forta que no els agrada. Què necessitem? Bossetes de fil o corda, com aquesta d'aquí. Un grapat de clavells o claus d'espècia. Un grapat de glans fresques i un grapat de flors d'espígol. Com es fa? Dintre de les bossetes podem col·locar-hi en una claus d'espècia i en altres flors d'espígol. Aquestes dues olors són repel·lents naturals dels corcs, per tant, l'ideal és guardar aquestes bossetes dins els mobles de fusta que vulguem protegir o bé prop dels objectes de fusta que ens estimem. L'última bosseta, que omplirem amb glans, s'utilitza com a atraient. L'olor farà anar els corcs cap a les glans fresques i s'establiran allà. Un cop acabada l'època de posta d'ous, el saguet es retira i s'elimina. Mai tracteu les vostres peces amb productes tan forts com la benzina o el gasoil. Encara que sembla que a curt termini poden funcionar, tenen uns components que són summament volàtils, de manera que a llarg termini no fan efecte. A més de que podeu malmetre les vostres peces de fusta, pot ser que les deixeu perfumades durant una bona colla d'anys. Com evitar que les nostres peces es tornin a reinfestar? La millor restauració és una bona prevenció. Així doncs, si creiem que les nostres fustes són susceptibles a tenir corcs, cal revisar-les periòdicament per detectar orificis, serradures o sorolls que ens indiquin la presència dels animalons. Cal tenir especial cura amb peces de fusta que venen de fora de la casa, si els volem afegir a la nostra col·lecció, si hem heretat algun objecte, hem comprat alguna peça. L'ideal és aïllar-les prèviament durant un temps i fer-los un tractament preventiu curatiu fins que sapiguem del cert que no tenen corcs. Quan això passi, les podrem col·locar amb les altres. Ventilar la nostra casa també és molt important. Si no ventilem, es crea humitat, i si es crea humitat, la fusta s'estova, de manera que aquesta és més bona pels corcs i hi ha més possibilitats de que s'infectin. Ventilar bé les habitacions assecarà la fusta, controlarà la humitat i renovarà l'aire i la temperatura dels ambients. Doncs bé, aquí acabem el vídeo dels corcs i com tractar-los. Esperem que hàgiu gaudit del vídeo i que pugueu també gaudir de les vostres peces de fusta durant molts anys. Moltes gràcies per l'atenció i a reveure!